En aquest ben dit, parlarem de verbs que indiquen aportar sosteniment, siga en sentit real o figurat, com ara donar suport, fer costat, recolzar, repenjar i refermar. Darrerament, s'ha escampat l'ús de recolzar per a indicar donar suport o fer costat a algú o alguna cosa. A fi d'evitar els castellanismes apoyar i apoyo, s'han pres paraules que tenen un significat parcialment coincident, com són recolzar i recolzament, i s'han fet coincidir per a tots els valors del castellà, amb usos que sovint no són genuïns. Recolzar només és correcte quan volem dir refermar o repenjar, és a dir, descarregar el pes d'algú o d'alguna cosa en una altra. Recolza la bicicleta contra la paret. Referma o repenja la bicicleta contra la paret. Em recolzaré en un arbre per llegir a l'ombra. Em refermaré o repenjaré en un arbre per llegir a l'ombra. Recolzar també significa descansar sobre, tant en sentit literal com figurat. Sol dur les preposicions sobre o damunt i no porta pronom reflexiu. Una cosa recolza damunt o sobre una altra i no es recolza damunt o sobre l'altra cosa. Aquell temple recolzava damunt d'uns pilars ben grossos. La teoria recolza sobre uns fets ben dubtosos. Fins ací, els usos correctes de recolzar. Ara bé, quan volem expressar la nostra ajuda o adhesió, cal dir donar o prestar suport a algú o a alguna cosa, o fer costat a algú o a alguna cosa. Per tant, no direm l'esquerra recolzava el govern provisional, sinó l'esquerra donava suport o feia costat al govern provisional. I no expressarem la nostra adhesió dient «tens el nostre recolzament», sinó «tens el nostre suport o et fem costat». Ben dit, donem suport o fem costat a persones o a causes amb les quals ens comprometem. I només recolzem una cosa en algun lloc o ens recolzem en algun lloc quan podem dir refermar o repenjar. És a dir, quan indiquem que es descarrega el pes en tal lloc.